A nosaltres ningú ens farà triar entre qüestió nacional i qüestió social, perquè és i perquè una és l'altra, i perquè no hi ha alliberament social sense alliberament nacional, i no hi ha alliberament nacional sense alliberament social, i perquè nosaltres no renunciem a res, simplement no renunciem a res. En l'eix nacional volem la màxima llibertat política, volem la independència, i en l'àmbit socioeconòmic volem la màxima justícia social pel nostre poble, perquè un país és la seva gent.